Tota persona té dret a fundar sindicats i a sindicar-se per a la defensa dels seus interessos, tal com es recull en l'article 23 de la Declaració Universal dels Drets Humans. Els sindicats són imprescindibles per garantir la legítima defensa dels drets de les treballadores, la lliure opinió i un salari i condicions de treball dignes. Al Marroc, la Xina i a la República d'Indonèsia, entre d'altres països, tot i que la llibertat d'associació i la negociació col·lectiva són drets constitucionals, els governs fomenten la inversió estrangera, permetent als empresaris vulnerar aquests drets i exercint pràctiques de repressió sindical. Els convenis col·lectius són una eina imprescindible per impulsar canvis necessaris i han d'anar de la mà d'acords vinculants que obliguin les marques a fixar salaris dignes per tal de poder cobrir les necessitats bàsiques: alimentació, habitatge, atenció mèdica, educació, roba, transport i l'estalvi. Segons el sindicat d'Indonèsia Across Factory Labor Union, les empreses tèxtils obtenen un 75% de benefici per cada peça de roba. El 25% restant es destina als costos, incloent-hi el sou de les treballadores, que representa només un 2,5% del cost total. Moltes d'elles treballen entre 12 i 16 hores al dia i de peu, i un 62% pateixen d'anèmia, al que li hem de sumar casos d'assetjament i violència sexual, habitatge precari, exposició a productes tòxics. Les empreses tèxtils haurien d'apostar per proveïdores que promocionin activament la lliure associació, cedint espais i temps de la jornada laboral per a dur a terme activitats sindicals i afavorint canals accessibles, independents i confidencials per a la reclamació de possibles vulneracions. Només un petit percentatge de les treballadores del sector tèxtil estan sindicalitzades. A Sri Lanka, per exemple, només un 5% de dones formen part d'un sindicat i moltes d'elles estan controlades pels empresaris que responen als seus propis interessos. Des de la nostra societat podem potenciar un canvi de model de consum. Compartim, intercanviem, reparem i reutilitzem per donar un nou ús a les nostres peces de roba i calçat. Cal que exigim que les empreses i administracions públiques treballin per incloure els drets laborals, socials i ambientals en els seus contractes amb els proveïdors, i és important que tinguem en compte els criteris de l'economia social i solidària. Comparteix aquest vídeo, llegeix els informes de la campanya Roba Neta de Setem Catalunya i ajuda'ns a difondre aquesta informació. Totes juntes podem aconseguir més pressió per fer realitat la lliure sindicalització i els drets de les treballadores del tèxtil. Seguiu i compartiu la informació de la Clean Clothes Campaign.